centrarem doncs, en aquells joves que treballen. Vull dir, si abans sempre, sempre, o últimament sempre ens havíem centrat en aquells joves que no treballen, el 52% d'atur, eh, en els joves que perquè no tenen una oportunitat laboral aquí van marxar, com va ser als GESP, doncs ara eh, hem volgut centrar-nos doncs, en aquest gairebé 48% de joves menors de, de 25 anys que sí que treballen. Però les, les condicions laborals doncs, no són gaire bones. Segons les dades d'Observatori Empresa d'Ocupació de la Generalitat de Catalunya, durant l'any 2010 es van formalitzar gairebé 950.000 contractes entre joves de 16 a 30 anys. Aquest any 2012 això ha tingut una davallada important i s'han fet només 817.000 contractes. Per tant, estem dient que hi ha un 14% menys de contractació aquesta crisi i les reformes laborals, per tant, és una evidència que no funcionen, perquè si no, si aquestes reformes laborals, que des d'un punt de vista polític es fan per fer aquestes reformes estructurals, perquè les empreses puguin contractar més, doncs veiem que no funcionen. Només concentrant-nos a, la, a la regió metropolitana, és que hi ha molta gent que ens acosta dient que de, no hi ha una relació entre la seva, eh, el seu contracte temporal i les hores que ha de destinar la feina. Vull dir, ens trobem que a Catalunya eh, la gent està contractada per 4 hores, però realment fa 8. I així podríem, vull dir, feta la llei, feta la trampa, i un cop més doncs, es juga doncs, amb aquesta amb aquest condicionant. I això doncs, ens fa pensar doncs, una mica doncs, en aquell, aquella proposta que venia des d'Alemanya, de, de que només agafem les coses dolentes, perquè podríem agafar-ho tot i potser no seria tan dolent d'allò dels minijobs. I una mica doncs, fent aquella comparació, recordem que el minijob és aquella feina temporal de 15 hores a la setmana amb una remuneració de 450 euros. Recordem que s'ha pujat 50 euros l'últim any que recordem que s'han apujat 3 euros al nostre salari mínim interprofessional de 643, em sembla que era, ara 645 amb 30. Aquest fet primer ens preocupa, però el que més ens preocupa és que a Alemanya sí que és veritat que quan una persona està contractada 15 hores fa 15 hores. El que ens preocupa és que al nostre país una persona està contractada 4 hores i fa 8. Per tant, la impossibilitat de poder, eh, d'alguna manera, combinar eh, dues feines i poder-se guanyar la vida. Això afecta tant a la, a la, al salari a la remuneració per incapacitat de transitoria, per si té malaltia o accident, per la contribució a l'Estat del Benestar i totes aquelles coses que té a veure doncs a aquesta contractació de 4 o 8 hores. També podem afegir que els minijobs tenen una sèrie de beneficis que l'administració alemanya doncs es fa càrrec i aquí al nostre país doncs no es fa càrrec. Per tant, aquí el concepte minijob no és exportable tal i com ens ho presenten fin, fins ara. Com deia abans, a l'Avalot hem rebut gairebé 10.000 consultes de joves a la, només a la regió metropolitana, ens hem volgut centrar aquí, si som 100 milions d'habitants a Catalunya, doncs a la regió metropolitana ens concentrem al voltant de 4, doncs pensem que és una dada força re, representativa, i ens trobem doncs, que d'aquests gairebé 10.000 joves, un, 30, un 35% ens han demanat assessorament laboral, i d'aquest 35%, un 85% han estat en referència en aquesta eh, descom, descom, desconcordança que hi ha entre la contractació i la remuneració total.